Bon dia, se sent bé? Sí. Primer, gràcies per convidar-me i en nom de l'OBS també i de la Crida. Em sembla que debats com aquests són força interessants perquè, de fet, a l'hora de plantejar aquests projectes i com estem treballant també el futur d'aquests, sovint tenim molts dubtes o com a mínim a la gent ens passa que ens plantegem constantment com estem fent les coses, per què i quines seran les conseqüències futures una mica o més o menys immediates o llunyanes de la tasca que estem fent. No? Dit això, intento fer un context molt ràpid i apuntar alguns exemples que em semblen prou interessants. La Crida per Sabadell som, ens autodefinim com una candidatura moviment. El meu paper ara mateix dins la Crida és que formo part de l'equip tècnic de l'organització i estic treballant a mitja jornada, per tant, tampoc tinc un paper de calia, diguéssim, com una similitat, però tampoc formant part del grup municipal com a regidora. Llavors, aquest projecte de Crida neix ara fa uns 6 anys, neix fruit d'una suma d'una candidatura municipalista bastant històrica, que des del 99 ja tinc una representació de l'Ajuntament i que venia bàsicament de sectors de l'Unió Veïnal, ex-sectors del PSUC, de l'ANC, etc. I aquí ens hi sumem el moviment popular de Sabadell, l'Espai Independentista, la marca CUP i diversos sectors de diversos moviments socials i col·lectius per la ciutat. Diguéssim que aquest projecte neix fa un parell d'anys, però des del moviment popular de Sabadell sobretot ja el venim gestant i pensant des de fa temps com una aposta política. No? Bàsicament perquè ho creem? Ho creem per generar un espai polític, social i electoral en expansió i perquè volem aconseguir a través d'aquest creixement i aquesta visualització electoral tenir un projecte polític hegemònic dins d'aquesta esquerra transformadora. No? Llavors, per primer cop ens presentem a les eleccions municipals del 2015 i fruit d'una peculiar situació política a nivell local, que bàsicament és l'explosió del cas Mercuri i pensem que també d'una situació genèrica de crisi, no? Ens trobem amb 17 electes, el PSC baixa, per exemple, de 13 a 5, després de 3 mandats amb majoria absoluta, i en segon lloc hi ha un quadruple empat entre Esquerra, l'Espai dels Comuns, que té Unitat pel Canvi, la Crida per Sabadell i Convergència. Davant d'aquesta situació en cap cas prevista, nosaltres ens fugem i ens creem com a força en un primer mandat, amb una primera intenció d'estar a l'oposició bregant i treballant, generant contradiccions, posant-les sobre la taula i posant en evidència el govern que pensàvem que hi hauria, les diferents alternatives de govern. Decidim que davant d'aquesta situació hem de fer un pas endavant i plantegem una proposta política de govern. Aquesta proposta es basa en dues premisses, es basa en deixar fora les forces clarament reaccionàries, que són PSC, Ciutadans, PP i Convergència, i en plantejar unes propostes de transformació que si s'accepten, nosaltres acceptaríem formar part d'aquest govern. Sí, com sigui, ho aconseguim i aconseguim anar-nos a un govern de majoria absoluta a través d'aquest tripartit amb els comuns d'Esquerra Republicana i una escissió dels propis comuns que s'ha sumat. No? A partir d'aquí, doncs això, ens marquem un govern de 14 electes, nosaltres en un som 4 en un consistori de 27. Les bases una mica plantegem en aquest acord de govern, que l'autoanomenem entre totes les forces acords de govern i transformació, són bàsicament fer net de la corrupció, obrir portes i finestres de l'Ajuntament i netejar i auditar la corrupció legal i il·legal que hi ha hagut, un pla d'emergència social, la recuperació de serveis públics i un pla de participació per la transformació. Això és una mica el context. No? A partir d'aquí, posaré alguns exemples o algunes propostes o alguns relats de què ha passat, no? Perquè per exemple és que el paper ho aguanta tot, no? I llavors la realitat és la que ens trobem, no? Perquè malgrat podem pensar que les forces més o menys transformades d'esquerres, no? Fent aquí que generals amb l'Esquerra Republicana, ens trobem en les condicions excel·lents per transformar la ciutat perquè tenim una majoria absoluta que pensem que no es produeix en cap altre municipi mitjà o gran de Principat. Tenim un programa clar i transformador aprovat, el tinc per aquí, després he portat un parell de còpies perquè algú té curiositat en fullejar-lo, que és el programa que no és el de la Crida, sinó que és el que han sotassignat els quatre partits. Doncs iniciem aquesta obra de govern, no? del propi govern de transformació de Sabadell. No? A la pràctica ens trobem dos grans entrebancs.
per poder desenvolupar aquest programa. Primer, la falta de voluntat o de capacitat política dels nostres socis i sòcies de govern. I segon, les resistències límits de la pròpia institució, que està plegada d'un funcionariat, en molts casos, o corrosiu o fins i tot reticent. No? Tot i així, en el marc d'aquests quatre eixos, engeguem una sèrie d'iniciatives o propostes que no sé si quan es qualificaria de transformadores o no, sinó que intentaria explicar-les al màxim d'objectivament possible dins de les meves possibilitats, i que això ja jutgés cadascú de vosaltres. No? Pel que fa a l'àmbit de la lluita contra la corrupció o la realització d'auditories, iniciem un farragós període d'auditoria interna i pública, parcial, peça a peça, per intentar fer aquesta matèria. El que veiem, no, a dos anys d'haver estat treballant aquest tema, és que no podem fer un procés generalitzat, no podem fer una tesi generalitzada, i ens trobem una mica amb la frase aquesta del mai fan para tanto chorizo, no? I ens trobem actualment en una situació en què, malgrat portar dos anys governant, en aquest govern de transformació, tenim càrrecs socials en el funcionariat que, com a mínim, tenen ombres clares de la gestió anterior i han tingut responsabilitats bastant obscures en la gestió anterior. Estem allà, estem amb ells i elles, i sovint estan dins les nostres àrees i els donem nosaltres mateixes responsabilitats. I no hem estat capaços de generar aquest canvi. Seguint amb aquest tema de l'auditoria o de FINET, particularment en un dels àmbits en els que ens ha funcionat més aquest procés de neteja entre cometes és en l'àmbit de la policia municipal. Per què? Pensem que hi havia un projecte més o menys clar, amb unes línies més o menys clares. Alhora ens vam trobar amb la capacitat de generar unes aliances amb sectors del PSUC que havien entrat a la policia doncs, bastants anys enrere, i per altra banda ens vam trobar que els actuals caps de la policia, que eren completament progustistes o prou PSC del govern anterior, estaven esquitxats de forma molt clara per casos de corrupció, i això ens va permetre amb una certa facilitat que poguessin sortir al mig. No? Això ens ha permès doncs, generar una sèrie de canvis que potser qualificaríem de per fer una policia més decent i progressista, no? I avançar en unes línies, doncs, per exemple, molt clares de dissolució dels antidisturbis i de diversos cossos especials, de reformular certs privilegis corporativistes i arbitrarietat fins al cos, d'inicis d'expedients o investigacions immediates per qualsevol PAC o element complicat, de diria bona convivència i bona sinfonia amb qualsevol tipus de mobilització popular, estem parlant de la policia municipal, dels Mossos, i finalment doncs, d'iniciar unes línies policials cap a un model de proximitat, que no sabíem molt clarament què significa, sinó en oposició al que s'ha estat fent fins ara, potser, o de poder, a través d'aquest cos policial, doncs, municipalitzar el servei de grues perquè agafen el servei. No? I per altra banda, jo crec que sí, almenys a mi em fa sentir una mica orgullós doncs que la policia municipal hagi pujat el to de la contundència actual contra el feixisme, no? Arribant-se fins i tot a donar situacions d'atenció als Mossos d'Esquadra doncs, per detencions de la policia municipal davant d'atacs morals, per exemple, recorda el Xavi Vinader, o per desmuntar parades de comida per espanyoles davant dels supermercats, i per tant, en aquest sentit, sí que ja s'ha generat un cert canvi. No? Seguint una mica amb l'àmbit de les auditories, per exemple, hi ha un altre cas, un element que per nosaltres era estratègic, que era les concessions i les externalitzacions. No? Sabadell, partint que és una de les ciutats amb majors serveis externalitzats de l'Estat, i nosaltres ens marquem l'ambiciós objectiu de recuperar-nos tots, nosaltres com a equip. Entenem que aquests serveis públics han estat espoliats, que formen part de la despossessió dels sabadellencs i les sabadellenques, i molts dels quals responen a rutins de la postguerra civil, no? Com és en el cas de la companyia d'aigües, tots els favors tornats a tots els empresaris que van donar suport al franquisme. No? Actualment hem recuperat el servei de grues, com he dit abans, hem recuperat el servei de zona blava, s'ha més o menys constituït un departament especialitzat dins l'Ajuntament en gestió de serveis públics i control de concessions, i estem intentant iniciar estudis de tots els serveis públics o la majoria d'ells en pro a la viabilitat de la municipalització. No? Ara mateix suposo que haureu vist més o menys a premsa que hem començat la batalla jurídica per recuperar el contracte de residus, i estem en pro a començar una batalla jurídica també en l'àmbit de l'aigua. No? Són dos contractes de més de 10 anys, perquè en el cas de l'aigua és de fins a 40 i en el cas dels residus és fins a 15, però estem intentant buscar les escletxes legals per recuperar aquests serveis.
ho farem o no ho farem, doncs ho dirà el temps, però tampoc és una aposta segura o clara que diguem això es farà i és així, sinó que és més una aposta política i llavors ja veurem els resultats. No? En l'àmbit de l'emergència social, sí que hem iniciat una tímida pressió als grans tenidors, hem intentat forçar convenis amb els mateixos grans tenidors pels pisos buits, hem iniciat algunes sancions per aquests pisos buits, però fins aquí ha anat una mica, diguéssim, les polítiques. No? I sí que en l'àmbit de les polítiques socials les accions han sigut completament reactives davant de casos d'emergència social i malgrat algun típic projecte d'implementació als barris, de polítiques integrals, d'educadors socials, etc., diguéssim que estem bastant lluny de generar projectes transformadors en aquest àmbit. No? I ja, en l'àmbit de la participació, per exemple, sí que s'han fet alguns assajos participatius, alguns processos concrets, auditories, algun element de participació sobre festa major, algun model d'ordenació de subvencions i sessions locals, però les dues línies prioritàries que pensem que podríem tenir un caire transformador tot just s'estan començant a afrontar i tampoc tenim resultats molt clars. Quines dues línies pensem que són importants? Per una banda, passar d'un treball de tractament clientelar de les entitats a un treball d'apoderament i d'ajuda i de relació a tu a tu. No és fàcil, hi ha moltes resistències i el que una de les coses que estem aprenent és que fins i tot és més reactiva la pròpia societat que la institució en molts casos davant de determinades propostes que fem i per altra banda també estem treballant des de fa mesos en generar una proposta alternativa als consells de districte a través d'un model d'assemblees de barri. No? Ho estem treballant fa temps, ho hem treballat amb la resta de partits de govern, des d'aquí tenim una proposta molt clara, però també és incert el destí d'aquesta proposta, no? Però bé, on ells estem. I finalment, un àmbit que també em sembla interessant destacar és totes aquelles actuacions que, malgrat no es traslladen en polítiques concretes, o tingui una connexió pràctica, es mouen al terreny simbòlic, no? Amb la imatge del procés de transformació que donem, de canvi, d'incidència en les idees socials, de combat ideològic amb els grans poders locals o més enllà, i per tant de posicionaments clars i directes. Quan està en un govern de coalició, nosaltres no ostentem l'alcaldia, no ostenta Esquerra Republicana, i podeu comprendre que la imatge aquesta no s'està donant i no es dona, i és una batalla constant, fins i tot haver d'evitar que surtis en determinats actes, en determinats poders fàctics o determinats cartells de per exemple, entitats bancàries o fins i tot fent el joc a determinats consellers de torn per aquí a la coincidència. No? Entre partits. Tot i així, en l'àmbit, per exemple, dels drets civils sí que s'ha treballat molt en augmentar el discurs contra qualsevol tipus de situació de racisme o discriminació, en l'àmbit del feminisme i de l'LGTBI, sobretot en l'àmbit de refugiats i refugiades, que malgrat no s'hagi pogut concretar amb polítiques d'acollida clares, crec que s'ha de dir que ja hem acollit 40, sí que s'ha generat un to de discurs i hem generat un cert debat social. No? Alhora, però, tot i formar part del govern, naturalment el que hem intentat pujar el to, i malgrat, per tant, no ostentar l'alcaldia, que és una capacitat comunicativa limitada, és amb aquest paper una mica kafkià de partit de govern i oposició que hem intentat jugar com a crida. No? A vegades, des de fora, criticant el propi govern com a organització, posant pressió i fins i tot alimentant aquesta crítica des de sectors que directament no són la crida. No? També dir que malgrat sí que tenim clar que no hem aconseguit impactar amb les nostres propostes transformadores en la majoria de la societat sabadellenca, sí que alhora tenim clar que en aquells sectors més conscienciats o organitzats, sinó del nostre partit o no, sí que ha impactat el nostre discurs polític, les nostres propostes i aquest àmbit més simbòlic. No? Són una minoria, però són una minoria mobilitzada i interessant. No? Dir que tota aquesta tasca que hem anat realitzant, valorem-la amb nosaltres, no? S'ha fet, quan no, amb un boicot de la resta de forces del govern, amb una ignorància total o amb un intentar frenar o amb un intentar tirar aquests projectes que intentem tirar endavant. No? I si s'han pogut tirar endavant és perquè hi hem destinat 4 regidores, 4 assessores pròpies de govern, 3 tècniques de l'organització i un equip de voluntaris i voluntàries que es mobilitzen en el dia a dia de la crida, que formen part de la mesa, etc., d'una vintena o una trentena de persones. No? Per tant, per sumar una mica i tenir present quin és l'esforç que hi hem de destinar. No? Anant molt ràpid, intentant acabar ja, que passarà el temps, és també destacar les contradiccions en les que ens hem trobat. Ens hem trobat amb contradiccions insalvables, i hem triat si ens les menjava o no i ens les hem menjat, com li fa. I això és així.
vam iniciar fa uns mesos una web contra la corrupció de diners i favors, vam penjar una xarxa de favors, per exemple. Sí que consideria uns elements tècnics que es podrien millorar, però per la pressió que vam rebre per part de funcionariat, etcètera, i diversos elements, doncs la vam retirar, no? una part d'aquesta web. Com us dèiem al principi, tenim càrrecs mitjans alts del funcionariat presents. No? Per parlar de corrupció legal i il·legal. No? Un altre element, per exemple, és la gestió que s'ha fet del conflicte laboral a la Ràdio Sabadell, una ràdio pública, per part d'un regidor de l'espai aquest dels comuns, per dir-ho d'alguna manera, i que en certa manera, malgrat pressionar d'una manera important, forçar que aquest regidor dimitís aquesta responsabilitat, si hem estat setmanes i setmanes plantant-nos una mica del sapo, i per altra banda ja hi podria haver dit determinades accions particulars de regidors d'aquesta coalició que fregarien la falta d'ètica. No? Som conscients, ens ho hem menjat i és el que hi ha. No? Llavors, fet aquesta panoràmica, sí que voldria fer unes preguntes així molt ràpid, que és, podríem acabar el mandat complint en gran part del programa i sense haver fet cap política durament revolucionària o netament transformadora? Podríem dir que estem treballant de forma clara en una justícia de classe, recuperant de l'espoli molts serveis públics o almenys intentant-ho, ens en sortirem. Podem dir que la institució d'uns gens claríssims i que juguem entrament a l'IE. Podem dir també que sovint plantegem projectes que són clarament transformadors i que malgrat això no som capaços de mobilitzar la població a part d'aquesta i que ens quedem sols i soles treballant-nos, com per exemple l'àmbit de la mobilització, de les municipalitzacions o l'àmbit del pla de participació als barris, en què sovint es mobilitzen més els sectors a la contra que els sectors en què haurien d'estar donant suport. No? I bàsicament destacar també molt ràpid que el camí és bastant incert, que hi ha certes potencialitats transformadores evidents que les veiem, però que el temps ens dirà una mica quina és aquesta experiència, no? I que certs ítems que ens poden servir com a mesura i amb els que ens intentem fixar per si estem anant o no al camí de la transformació social és l'augment o disminució de la mobilització i l'organització de la nostra ciutat, la percepció de si la xarxa del nostre entorn està mobilitzada o es desmobilitza, l'acostament o allunyament de persones al projecte, certs elements que, tot i que ara mateix no en veuríem condicions de dir si està passant o no i de quina manera seria interessant tenir en compte. No? I molt ràpid, i perdoneu si passo pel temps i per acabar, sé que potser no era un motiu de la xerrada, però també voldria destacar que parla Crida també hem intentat desenvolupar tota una sèrie de tasques amb el peu que hi ha una mica més al carrer, no? Amb tot l'àmbit de grups de barri i sobiranies. No? Quan va impulsar la Crida vam intentar generar grups de barri als diferents barris de la ciutat i vam posar en marxa fins a 10 sobiranies. No? Aquesta aposta, per exemple, en el cas dels grups de barri, no ha acabat de fructificar, l'hem replantejat i hem vist que potser no funcionava del tot i estem buscant elements alternatius, estem buscant altres maneres de fer-ho, i en el cas de les sobiranies hem tingut un resultat incert, però hi ha diverses apostes prou interessants, no? que sí que generen certes dinàmiques transformadores, que sí que es basen en generar projectes en xarxa i en teixit social, i que sí que si van coordinades amb l'àmbit institucional, que més o menys podem controlar o tenir responsabilitats, sí que poden generar o ajudar o acompanyar certes dinàmiques transformadores. El que sí que em va plantejar una mica com hem enfocat és intentar desvincular una mica i tot i que hi hagi gent treballant de la Crida, que no siguin espais pròpiament de la Crida o de la candidatura, sinó que siguin espais més amplis, en els que generem dinàmiques socials i en els que al fons estem intentant transformar des de l'àmbit col·lectiu i no com a Crida pròpiament. I bé, destacar això, deixo per aquí un parell dels acords de govern per ser responsabilitat, que vam enviar a totes les llars de la Crida dels 500 dies de tasques i si us interessa mirar-ho, pues genial, gràcies.